Per a finalitzar, els demano de nou que no utilitzen la llengua com a instrument polític de transformació, de separació entre els valencians. Mai és tard, mai és tard. I a mi, que sempre escolte amb ulls curiosos i m'encanta com encaixen una llengua a les diferències de la mateixa, de els diferents territoris, m'encanta el valencià dels ports que podem escoltar del nostre company Alberto García. M'encanta el valencià de la Plana que podem escoltar del meu company César Jiménez. M'encanta el vostre valencià de l'Horta, senyor Bellver, que podem escoltar de vostè mateix. M'encanta el valencià de la Marina, que podem escoltar del company Nadal. M'encanta el valencià del Vilanopó, que podem escoltar de les companyes Màriam i Mireia. I m'encanta el valencià dels que no són nascuts ací i estem aprenent-lo i ens esforcem per parlar-lo. Així que m'encanta també escoltar, tots aquests valencians i m'encanta també escoltar el valencià de Reus, el valencià de Girona i el valencià de Maó. Moltes gràcies. Moltes gràcies.